l'estat islàmic a l'Iraq. I ara de la pitjor destrucció a les millors construccions. Parlem d'arquitectura, perquè fa només una estona s'han conegut els prestigiosos premis FAT, els d'arquitectura i interiorisme. Se'ls han endut dos projectes de Madrid, el Museu de las Colecciones Reales i la rehabilitació integral d'un habitatge al centre de la capital espanyola. A Catalunya s'ha premiat la rehabilitació del Parc Joan Oliver de Badia del Vallès, que ha rebut el FAT de Ciutat i Paisatge. I les columnes commemoratives, aquí les tenen, dels 30 anys del pavelló alemany a Barcelona, ha guanyat el d'arquitectura efímera. El FAT internacional s'ha donat a l'obra Jardin Niel, a Tolosa de Llenguadoc.